Andorra, andorrans, andorranes, residents i turistes. Amants del Remember, de la màquina, del hard techno, de la festa. Ha arribat l'hora de la veritat, l'hora dels valents, dels que volen passar a l'eternitat, dels que seran part de la història del segon aniversari de l'Andorra Remember Festival. Passatgers, lligueu-vos el cinturó, prepareu-vos per l'impacte, prepareu-vos per la immortalitat. 13 de desembre, Complex Tabola, Andorra Remember Festival. Passatgers, recordeu que avui és divendres. Us ha parlat el comandant.